El director gironí Robert Bellsolà té una destacada trajectòria en el camp audiovisual. Ara ha fet la seva primera pel·lícula sense subvencions i busca distribuïdora per exhibir-la. Aquest cap de setmana se'n va al Festival de Cinema de Berlín, on intentarà vendre-la a alguna distribuïdora internacional. Una parella a prop dels 40 i amb una filla es proposa fer l'amor 4 vegades en un cap de setmana. El papi està muntant el culet a la mami. Les dificultats amb què es trobaran centren passi el que passi, el primer llargmetratge del gironí Robert Bellsolà. Una comèdia distesa pensada per arribar al gran públic. Una pel·lícula simplement divertida per passar l'estona sense gaire profunditat i en la qual l'únic que pretenem és que l'espectador s'ho passi bé. Acció! La pel·lícula es va començar a gestar fa 3 anys. Malgrat no disposar de cap subvenció, l'equip d'Aigua Viva Films va tirar endavant el projecte ajustant el pressupost, limitant les necessitats tècniques i concentrant el rodatge en 11 dies. També ha comptat amb la col·laboració d'artistes com els Amics de les Arts, Miqui Puig o de Pepper Potts, que han cedit temes per a la banda sonora. Si el que passa és un film indi, català, rodat sense subvencions. I afegim, sense malgastar diner públic, allò, porxant una mica, no? No estem dient que el cinema que es faci amb subvencions sigui malgastar diner públic, ni molt menys. El que passa que nosaltres sí que estem dient que l'hem feta sense. Que es pot fer, home, amb dificultats, evidentment, sense molts pressupostos, però es pot fer també cinema. Ara busquen distribuïdores, ja que l'objectiu és estrenar el mes de maig a les sales de cinema catalanes. Per això han engegat una campanya a internet, on en només 4 mesos han fet més de 5.000 fans en una de les principals xarxes socials. Aquest vespre s'estrena al poble de Cabestany.